Bé, el nostre marc regulatiu està contemplat a la Llei 5/2008 del dret a les dones a erradicar la violència masclista i defineix la violència masclista com aquella que s'exerceix sobre les dones en el marc d'una situació de desigualtat i de relacions de poder que exerceixen els homes sobre les dones i que provoquen en les dones un dany o un patiment físic o psicològic. Es contempla, a més, la violència psicològica, física i econòmica. És evident que comporten un dany físic per les dones i psicològic també, per tant té un impacte molt directe sobre la salut. En el cas de la salut física ho veiem claríssim, però molt més important que la física són les seqüeles psicològiques que deixa la víctima. Aquesta violència es pot produir tant en l'àmbit de la parella o exparella, que seria el mateix que contempla la llei espanyola, que ho redueix a l'àmbit de la parella o exparella, però la llei catalana va més enllà i contempla també les violències masclistes que es produeixen en l'àmbit laboral o socioeconòmic o social de la víctima. Per tant, la mateixa llei després també ens diu que el sistema sanitari ha de tenir una formació especialitzada i ha de tenir una atenció especialitzada en els casos de violència masclista i el contempla també en tots aquests casos, no només en l'àmbit de la parella o exparella, sinó que el contempla també en tots aquests casos que dèiem que contempla la llei catalana. El govern garanteix també uns protocols que se segueixen en els àmbits hospitalaris i en els diferents nivells d'atenció sobre la salut i conté també un protocol específic, perquè ho contempla la llei també en els casos d'agressions sexuals. Llavors, veiem evidentment que aquestes conseqüències sobre aquestes afectacions sobre la salut de la dona que ha patit violència són múltiples i són diverses i que s'atenen no només des del sistema sanitari, que sí, però com dèiem, les conseqüències psicològiques són molt importants i s'atenen també des de tota la xarxa de recursos que té tant els ajuntaments com el govern de la Generalitat en diferents àmbits. Poden ser des dels serveis d'informació i atenció a les dones, que són municipals amb l'ajut de l'Institut Català de les Dones o des dels serveis d'intervenció especialitzada que té el Departament de Treball. Hi ha diversos recursos, però que no només recauen en el sistema de salut, que sí que hi recauen i molt, però hem de tenir en compte també tot aquest dany psicològic que segurament és el que deixa més seqüeles i s'allarga més en el temps i que cal per a aquesta recuperació de les víctimes. L'atenció primària del sistema de salut per nosaltres és importantíssima perquè és la primera via per on moltes vegades entren les dones i, evidentment, han d'estar formats i conèixer quins són tots els recursos de la xarxa per poder donar sortida, però per nosaltres són una via importantíssima de detecció que algú està patint violència masclista. Moltes vegades es detecten dones que no han anat al metge per explicar la seva situació de violència, però en el marc del que està passant i en el marc de relació de confiança que es produeix entre metge i pacient, doncs acaben detectant i aflorant que aquella persona està patint violència masclista i aquell metge cal que estigui format i que tingui coneixement de tots els recursos que hi ha a la xarxa per poder derivar i atendre aquestes situacions. Educar en contra de la violència masclista és bàsic per poder fer tasques de prevenció. És molt important la tasca que fem d'atenció a les dones que estan patint violència masclista, però és importantíssim que puguem prevenir-la en un futur. Una de les tasques més importants que tenim, o dels reptes més importants que tenim en aquest àmbit, és que les dones reconeguin que estan patint una situació de violència. Hem fet molta feina de difusió en aquest sentit, perquè les dones, moltes vegades, la violència masclista actua com una taranyina i va lenta fins que es produeixen situacions molt greus, però la dona està patint violència des de molt temps abans, sobretot violència psicològica, per tant és molt important que identifiquem aquesta violència i ens identifiquem nosaltres mateixos com a víctimes. També és molt important la tasca que està fent el Departament d'Educació, que des d'aquest any incorpora la coeducació i l'educació sexual i afectiva des de P3 fins durant tota l'educació obligatòria, fins a l'ESO, i és important que comencem a accedir a aquests temes, que es comenci a educar des de ben petits als nens, perquè
La mitjana d'accés als nens a la pornografia ara mateix està entre els 9 i els 11 anys i accedeixen a un contingut sexual i de pornografia on s'objectualitza la dona. La dona és purament un objecte al servei de l'home i, a més, un sexe on es produeix molta relació de violència. Llavors, moltes vegades la primera porta d'entrada dels nens al sexe és aquesta, precisament, i cal que trenquem aquest marc i que aquests nens i aquestes nenes, perquè les nenes tampoc no normalitzin això com a sexe normal, tinguin educació sexual i afectiva des de molt abans que no puguin accedir a aquests continguts.